perdrem alguns moments. Ja veieu que n'hi ha molts, però el més important... 30 o 28. Hola, bon dia. Soc de la campanya unitària per la consulta del 9 de novembre. Estem fent una enquesta a totes les cases perquè pensem que per fer un país nou és bàsic que s'escolti l'opinió de tothom. Si Catalunya fos un estat, tindria entre 8.000 i 16.000 milions d'euros més. Com pensa que s'hauria de gastar? A. Millorar les infraestructures. B. Millorar els serveis de l'estat del benestar. O abaixar els impostos. Què pensa que ha de ser prioritari? Blindar el sistema sanitari públic? Millorar l'ensenyament i tot el sistema universitari. O garantir un habitatge digne per tothom. Irá a votar el día 9 de noviembre y las tres opciones. Aniré a votar i ja tinc decidit el meu vot. Aniré a votar i ja decidiré el meu vot. O no aniré. Gràcies. Bona nit. Un plaer. Adéu, Marcos. Adéu. Gràcies. Gràcies.